Había pensado una orquesta ucraniana en una Rafael orquesta Serrallet presenta latinoamericana, Y igual el ha sido canto el de suyo. todas, un disc Y la gravat a respuesta, Ucraïna bueno, era amb porque el l'Orquestra que Filharmònica Nacional de Lviv, un disc d'homenatge a les compositores llatinoamericanes. I el canto de todas, concebut com un cant a la vida, a la solidaritat, a la força de la música com a refugi, segons el propi Rafa Serrallet. El disc és una col·lecció de música de compositores dones llatinoamericanes que una mica heterodoxa, que arreplega una mica música més acadèmica i música més popular, música de rancheres, boleros, valsos peruanos, i bueno, el vaig gravar a Ucraïna en el mes de novembre amb l'Orquestra Filharmònica del Lviv, i bueno, és un plaer poder presentar-lo després de molt de temps i de molt de treball així a València, a casa. El disc bàsicament es pot descarregar de les plataformes de Spotify, Apple Music, a totes les plataformes és la forma més senzilla. Trobar-lo de manera física és una mica més complicat, està en algunes tendes de Madrid, però bàsicament convido a la gent a que descarregui el disc des de plataformes i sobretot que l'escolte, perquè a més és una música molt agradable, que és una música per a tots els públics. He intentat fer un disc que tinguera una part més acadèmica i que estiguera des d'un punt de vista de la música clàssica ben fet, però és una música molt fàcil d'escoltar i, com dic, amb melodies que poden agradar a tot el món. I, efectivament, volem que tingui el major recorregut possible i és que arribi a lo més lluny que puguem en el camí que encetem ara dels Grammy. El Latin Grammy, el Grammy Latino. Ens agradaria, per la difusió de la música, de les compositores, per ajudar l'orquestra ucraniana que tinguera arribar al més lluny possible. Sabem que és molt complicat, però crec... Sí, ja està presentat, encara és l'època d'inscripció, fins al juliol no sabrem quins són els 5 finalistes, però en aquests moments, com dic, crec que el producte val la pena, jo estic molt satisfet del treball que hem fet i no res, si n'hi ha per ahí algun votant que ho sàpiga, algun votant de Grammy, que este disc és un disc que val la pena escoltar i que segur que agrada.